El que valorem és que, fruit del procés de mobilització i que després hem fet conjuntament amb comissions obreres, hem aturat l'ultraactivitat. Hem aturat l'ultraactivitat i en aquests moments podem parlar que pràcticament només hi ha 3 convenis col·lectius d'aquests 76 que han entrat en ultraactivitat, per tant, en aquest sentit és positiu. El sentit negatiu és que la negociació col·lectiva segueix bloquejada. De cara al futur tenim riscos fins a partir de l'any que ve que en puguin entrar 6 convenis en ultraactivitat i a finals de l'any que ve uns 17 més, per tant, la batalla de l'ultraactivitat és any a any, però evidentment hi ha menys renovacions. On es veu de manera molt clara la pèrdua de drets, que no vol dir pèrdua de cobertura, és que del conjunt de convenis, quan agafem els convenis d'empresa, és a dir, fins ara ja havíem parlat dels convenis sectorials, que són els que ens donen la cobertura general al conjunt de treballadors, quan anem a l'àmbit dels convenis d'empresa, aquí sí que veiem una davallada molt important. En muchas ocasiones el incumplimiento de la norma es patente. Nos encontramos con que en muchas empresas se reduce el salario a las bravas sin siquiera atenerse a las previsiones legales que la reforma favorece. Da la impresión de que la publicación de la reforma ha dado manga ancha y ha abierto la veda para que en muchas ocasiones las normas laborales no se cumplan, no solamente, ya digo, en los salarios, sino también en cuanto a temas de jornada o condiciones de trabajo. La extensión, la proliferación de los contratos a tiempo parcial en los que no es posible controlar el horario real que hacen los trabajadores. Tenemos dos convenios que son pioneros en nuestra federación en el tema de la ultraactividad, que por primera vez dejan sin efecto el tema de la reforma laboral en cuestión de la ultraactividad, que son el convenio de colectividades y el convenio provincial de hostelería de Lleida. Luego en otros convenios no podemos ir a eliminar el tema del año de la ultraactividad y lo que hemos podido conseguir es aumentar ese plazo a 2 o 3 años, que es, por ejemplo, el convenio de mayoristas de alimentación de Tarragona. Aquest sector, i no només el de les empreses públiques, sinó el de consorcis, fundacions, organismes autònoms, és un autèntic tumor. És un autèntic tumor pressupostari per això, perquè hi ha un sistema de dietes, de retribucions A, B, C, D, que escapa de qualsevol control. Penseu que a nivell parlamentari s'han fet intents de dir que ningú en aquest sector B pugui cobrar més que un secretari general. Doncs ara ja s'ha hagut de cedir i ara s'està demanant, que no aconseguim, que ningú cobri més que un conseller. I és que hi ha molts presidents, hi ha molts gerents d'aquests organismes que cobren més que el propi president Mas. Perquè hi ha molta gent que, per negació de la reforma laboral, per exemple, en el tema del 10% de flexibilitat i de distribució irregular de la jornada que estableix, molta gent opta per no situar-lo en el text del conveni, i això és un error, perquè el dret li reconeix a l'empresari en el propi estatut dels treballadors, i per tant, si no ho poses, estàs avalant que apliqui el 10%. Llavors, nosaltres aquí també hem aconseguit establir que aquesta distribució regular de la jornada sigui només del 5%. Avui, les empreses que estan obertes, les empreses que estan funcionant, estan guanyant moltíssims diners. I, per tant, la negociació col·lectiva té plena i absoluta vigència, perquè no ens hem d'oblidar que la negociació col·lectiva és l'eina, és l'instrument que tenim els treballadors i les treballadores per tal de poder, doncs, a l'hora de repartir els beneficis de l'empresa, estar presents i intentar que aquests beneficis reverteixin no només amb el propietari de l'empresa, no només amb l'accionista, no només amb els equips de direcció de les empreses, que ara també els hem de situar com a beneficiaris d'una part important dels guanys que es produeixen a les empreses, sinó que això arribi al conjunt dels treballadors i les treballadores de les empreses.